moltes mercès en primer lloc a tots vosaltres que m'heu escollit madrina d'aquesta promoció. Per mi és un honor i, per tant, agrair-vos aquest fet. Avui és un dia molt important per totes les que esteu aquí, per tots els que esteu aquí, per les famílies que els esteu acompanyant, perquè és el final d'un camí i el principi d'un altre. Implica que recolliu la vostra graduació, el vostre màster, el vostre títol de programa universitari per gent gran, i segurament no ha estat fàcil poder-ho aconseguir. Segurament ha estat un camí llarg en el qual heu hagut de superar dificultats i moments de tot tipus, i el que s'obre a partir d'ara serà un punt d'inflexió, en molts casos, en una part molt significativa de la vostra vida. Comença un nou camí. I la pregunta a fer-se és, i ara què? No? I ara què ens trobarem quan sortim de la facultat? Crec que una de les coses que cal assenyalar i que compartiu tots els que heu escollit uns estudis vinculats a l'educació social, al treball social, als màsters o d'altres estudis similars, és la vocació. La vocació crec que és un element innegable de la gent que porteu a terme i tireu endavant aquests estudis, i això diu molt de vosaltres, i això no és unes paraules per cada bé, sinó que ho dic de tot cor i ho dic de veritat, perquè implica acompanyar processos que són invisibles, processos que no són valorats, que no són valorats ni socialment ni econòmicament, però en canvi, què faria la nostra societat sense tots aquells i aquelles que tant des del punt de vista personal com professional, com és en el vostre cas, acompanyeu aquells que necessiten de la cura, que són persones dependents i que necessita que se'ls acompanyi en processos en els quals estan sols. És una professió, com podem veure, per totes les que esteu aquí acompanyant-nos, femenina, sobretot. Per tant, malgrat que les coses canvien, encara aquelles carreres que tenen a veure amb aquest aspecte que implica un treball de cures, de fer costat a les persones que més ho necessiten, en general és un treball feminitzat, queda molt encara per fer pedagogia i assenyalar que aquesta és una responsabilitat de tots i totes, fer-se càrrec, no? Acompanyar en aquests processos difícils que ara assenyalava, és responsabilitat de dones, d'homes i, en definitiva, també de la societat en general. Però malgrat que sigui una feina potser poc valorada, no vol dir que sigui poc important, al contrari. Jo crec que la feina que portareu a terme el dia de demà, i que en alguns casos aquells que heu fet un màster ja heu vingut desenvolupant, és una feina que és imprescindible. Com deia abans, què seria de la nostra societat sense gent que acompanyés a la vida i aquells que més ho necessiten. Aquest compromís crec que és el que permet fer avançar les societats en clau democràtica, en clau igualitària i també en clau feminista i de gènere. Cal posar en valor tot el que és aquest treball imprescindible de cures, i no de cures en sentit reaccionari, sinó de cures en sentit emancipador. La vostra feina serà la de donar eines, la de treballar en xarxa, la de fer comunitat. No serà un treball solitari, al contrari, no ho ha de ser. Sereu agents de canvi, i això és extremadament important en un context com l'actual, en el qual les desigualtats socials, en lloc d'anar a menys, van a més, en un context en el qual encara estem pagant les conseqüències d'aquesta crisi econòmica i social que va esclatar l'any 2008. La tasca que heu de fer, com deia, no és una tasca en solitari, és una tasca en equip, que implica acompanyar processos difícils, complexos. Treballar amb persones no és senzill, però segur que us portareu un gran aprenentatge en clau personal i professional. I cal posar en valor tota aquesta feina, com abans deia. En els darrers anys he estat treballant en temes de maternitat, vaig ser mare, i vaig començar també a mirar a la criança i a l'acompanyament de les persones més petites, no?, d'una altra manera. I en un llibre que he fet recentment sobre aquests temes, feia una reflexió en la qual deia que és curiós com no dona prestigi, no?, i un cop ets mare i pare te n'adones, no dona prestigi treballar cuidant els infants, són feines remunerades amb salaris baixos, amb un reconeixement social nul, no?, quan ets potser acompanyant de persones en una primera infància no es valora gaire aquesta feina, no?, a diferència de quan ets potser professor universitari que tothom et mira molt bé, no? Però en canvi, què seria de la nostra societat si no hi haguessin persones i sobretot dones que acompanyen aquesta petita infància? Tinc una amiga que precisament treballa en aquest sector i em deia, sobretot digue'ls-hi en l'acte d'avui que som aquí no tant per ajudar sinó per acompanyar processos, no? I em sembla que és una idea important. I el que volia assenyalar és que en aquesta societat, no?,
No es dona importància potser a aquest treball de cuidar de les persones i en canvi es dona més importància i més valor social i econòmic a aquells que cuiden de màquines i d'ordinadors, no? I ja està bé que tinguem gent que cuidi de màquines i d'ordinadors, però tant de bo es valorés molt més aquells que cuideu i cuidareu i acompanyareu processos vitals i a les persones. Com deia abans, i per anar acabant, crec que la vostra tasca és fer visible també totes aquestes realitats, treure-les de l'armari i del silenci en les que sovint les tanquem i no les volem veure. Aquesta realitat està allà i forma part també de la nostra vida quotidiana, no? Ho hauríem de tenir present. I més enllà del canvi que podeu generar com a agents de transformació social el dia de demà en les vostres respectives feines, crec que és molt important també mirar a la vostra tasca d'educació social, de treball social, des d'un punt de vista polític. Perquè justament per enfrontar aquestes desigualtats a les quals vosaltres us hi trobareu en el dia a dia, no només és important aquest compromís vostre individual, sinó també un compromís polític i institucional. Perquè en definitiva del que es tracta és d'erradicar aquesta pobresa, aquestes desigualtats, aquesta soledat en la qual moltes vegades es troben les persones en les quals acompanyareu i això implica també canvis polítics en les institucions, més enllà del vostre treball individual i en equip que podeu fer en el vostre dia a dia. I crec que és molt important no perdre també aquesta perspectiva per no sentir-vos defallir en el camí. Només això, dir-vos que molta sort en aquest camí que comenceu, que bon viatge i que aprengueu molt en el dia de demà amb la vostra professió, que és imprescindible. Gràcies.